vida que ninguna. Dicen todos al mirar. On vas, guapa? Ui, mira què apareix. Què? Avui duem la llengua un poquet més fina, eh? Que jo l'altre dia no et vas dir res. Ja, però hi ha mirades que parlen soles. I t'ofengueren aquestes mirades? No, el que ofenia era el teu amic, i no a mi soles. Ara, que a tu sembla que et pareixia molt graciós. Va, oblida del bat. Si jo només vull que siguem amics. M'hauràs de fer tu tinolles per a que tu i jo siguem amics. Per començar, si vols, puc dur-te la bicicleta a la botiga. Què vols, que puig en ese trasto? Amb tu? Sí, home. Dona, vas molt carregada. És una manera de demanar-te perdó. Que no puig. Va, vinga, bova, que aniré espaiet. Escolta, tu saps si algú del poble pensa anar a Valderreu? És que m'han dit que estan de festa. Suposo que sí. Els fadrins van tots els anys a celebrar això dels enfarinats. Penses acostar-te per allí? No ho sé. Depèn. Depèn de què? De qui vaig. Va, pujar. I en un moment estàs en la botiga. Estàs bé? Sí. Què tal, Blanca? Així tens a la teva cosina. Tota sencereta. Ja ho veig, ja. Au, Jaume, gràcies. De res. Adéu, Conxeta. Adéu. I gràcies. Adéu, Jaume. Adéu. Baixa des núvols. I ara, ara no, que per a collir quatre tomates... El Blanca no ha pogut fer-ho abans. No, per a trobar bona companyia sí que t'has donat aire. Ves amb compte, Conxeta. I això? Mira que este poble és molt xicotet i molt xerraire. I així encara no pixa Margarita, ja se n'entera tots. On s'amollen les males llengües, veuràs. I a mi què, les males llengües? Mira els que mudats que van. Xer, Tonet. Tonet, que això no és una muda, això és un uniforme. No busques on veus caminers. Però no em dirà que no vestixen bé. I mengen com a llimes. No el queixes tant. Faena, sento, dinerets, torronets. Ja. El que m'estranya és que falte un. El més fanfarro de tots. I a mi el que m'estranya és que estigues tu fent els entrepans. Que no està en part, Santo? No, ni en part, ni un dels peons caminers. Per això estic en la mosca darrere de l'orella. Veuràs tu com per culpa de la carretera dels collons... Que la carretera no té cap culpa. I tant que no. Clar que la carretera és possible gràcies a una gestió que ha fet Robert amb molt de trella. Sí, no ha sigut res, don Miquel. En anar a la Diputació i quatre paperets, arreglat. No et lleves mèrits, que en tens, i molts. I saps? T'estic molt agraït que preocupes pels interessos municipals. Moltes gràcies, però que no ha sigut res. Calla, home, calla. Mira si estic content que si has de baixar una altra volta a Alacant d'este matí, tinc que encomanar-te una altra feina. Sí que el trobaràs suc, sí, el senyor alcalde. Tu a callar i a fer entrepans. Jo crec que és molt bo per al poble que li facin una bona carretera, no? Ho serà, però millor per a uns que per a altres. Sí que tens el morro tort, sí. Vinga, va, posa'm un de blanc i negre, que de vore menjar amb tant de gana al retorn, m'ha entrat una fam. Sento, fica'm a mi una cerveseta. On s'haurà ficat la mitja figa esta, collons. Xa llengüeta. Ai, sí que et diuen en part. Sí. És un nom molt bonic i molt valencià. A ma tia, la germana de ma mare, també li diuen en part. És que en parts hi ha moltes. A qualsevol poble tu dius, en part, i et giren 22. Sí. Però com tu canvi una. I escolta, tens nòvia? Qui? Jo? Clar que tu. Però si m'ho vols dir. Home, nòvio, no en tinc. I algú que et faça gràcia? Algú? El que passa és que em fa gràcia a voltes. Per què ho dius? No, per saber-ho. Perquè em costa imaginar que una xica com tu no festeja. I per què? Perquè has d'espantar els homes com si foren mosques. I això que et fa gràcia? No serà de mata morta. Ui, de mata morta! I tant! Si jo et fera gràcia, em tindria sempre darrere. No, no és això. Ell ho intenta. Sóc jo, que no tinc temps per a aquestes coses. Si fora jo, ja m'encarregaria de que en tingueres, ja. I ara me'n vaig a esmorzar, reina, que tinc un forat a la panxa. Adéu. Adéu.
Que no, Asun, que no. Y déjalo estar, hija, que no tengo el ánimo para discutir. Si no vamos a discutir, mamá. Me estoy pensando y si me apetece volver a dar clases. ¿Es así de sencillo? No discutáis, por favor, que a ti no te conviene, María. Y tú, Asun, no te pongas así. Que tu madre lo único que quiere es lo mejor para ti. Hija, eres una mujer casada. Has de atender a tu marido. Mi marido y yo nos atendemos muy bien. No sufras. Pues me alegro. Pero eso de dar clases... ¿Qué necesidad tiene una mujer casada como tú y con posibles? Bueno, ya te diré lo que decido. Ahora descansa. María, ¿dónde vas? Levántame de esta cama, que no voy a estar aquí toda la vida. Levantarte. Vamos a ser un poco prudentes. Estoy harta de tanta cama, Teresa, y de tantas atenciones. María, ¿qué vas a hacer con Asun? ¿Cómo que qué voy a hacer con Asun? Sí, creo que tienes razón en todo lo que le has dicho. Ella ahora lo que tiene que hacer es ocuparse de su marido. Mira, ya tuve con ella bastante antes de la boda. Tú no te preocupes. Yo la conozco y sé cómo hacerla entrar en razón. Pues menos mal, porque si tiene que hacerla entrar en razón su marido... ¿Su marido qué? Ay, no sé, María, que no le veo brío a ese chico. No está nunca con ella, siempre entrando y saliendo de la casa. ¿Pero qué dices, Teresa? ¿No ves cómo la mira y cómo la trata? Ojalá Joaquín conmigo. Y no vayas a buscarle los tres pies al gato, Teresa, que te conozco. Deja que abra Empar. Acércame un poco de agua, por favor. Empar ha salido. Otra a la que le consientes demasiado. Ya está bien, Teresa. Te has pasado media vida calentándome la cabeza. Eres muy blanda, María, muy blanda. No te muevas, que ahora vengo. No, si yo no dic ni que sí ni que no, don Cipriano. Però pel que sembla, no se sap si doña María se n'eixirà d'estar. Ai, però com sou la gent d'este poble. Així, un esternuda i ja pareix que li queden 4 dies per anar-se'n al secanet. Si no és que esternude, don Cipriano, però és que... És que diuen que té una cosa lletja, però lletja de veritat, eh? Ah, sí, diuen. Això diuen. Sí. Bo, me'n vaig. Me'n vaig. On? Vull avisar a Tonico que el criden per telèfon. Passa l'encàrrec i torna de seguida, que et conec. I a veure per on vas, a casa de Tonico. Vols anar tu? Calma, calma. Ui, i a vostè qui l'ha clavat pel mig? Per l'amor de Déu. No et preocupes, Blanca. I vostè calles, don Cipriano, que això és una cosa entre cosines. O millor dit, entre ama i encarregada. Si és que esta xiqueta té el cap ple de pardals. Encara no porta 4 dies i ja en té farta. Jo és que també des que no està el xiquet i Pasqual i... És que el canvi ha sigut de castanyes. Bueno, que no espera tant, dona. Tu no saps el refrany que diuen al meu poble? El gos que lladre molt, poc mossegue. Ja, però si és que està xiqueta des de ben xicoteta, que no ha tingut mai ningú que li diga. I per això... Per això què? Què et preocupa? Jaume, que sembla que... Què passa amb Jaume? Ah! Que ell i Conxeta... Ai, no ho sé, don Cipriano. Però és que ella està als núvols i ell... Ell és un bon xicot. No, sí, don Cipriano, ja ho sé, que m'ha de dir a mi. Però no ho sé, igual no és un bon moment. Bueno, va, mira, Blanca, tu deixa que respire la xiqueta i no et posis tan nerviosa. Au, mengem-nos un rotllet d'estos d'anís i a veure si et passa l'enrònia. Ai... Oh, no tindràs una misteleta? Una misteleta, va. Va, va. Che, sempre queixant-se de les obres i de la pols. Tots els pobles igual. No tenen ni idea del profit que li trauran després a la carretera. No du carreteres fetes ni res. I a este poble ja li calia ja que li arreglarem aquell camí de cables. A veure si encara es fot algú per culpa de la carretereta. I això? Perquè així ens apanyem molt bé, amb ese camí de cables que tu dius. I ben tranquils que vivíem. Una carretera és el progrés, t'ho dic jo. I les carreteres són fonamentals. Ah, sí? Clar. Si no se'n construirem, a veure de què viuríem nosaltres. I vols que acabes que guanyem, no, xiquet? Va, ja us ho dubio. No, deixa'm a mi. Vos he preparat un plateret de Sant Canseva. Això, i els parroquials de tota la vida que es foten, no? Re Déu, Sant Canseva. El que ens hauríem perdut si no haguem fet la carretera a este poble. Les millors tapes del món. I la cuinera més guapa del món. Ala, i uns cacaus cortesia de la casa. I tu, a la cuina, que has de tornar capellans per a l'espencat. Això, i posa'm uns cacauets d'això, sento. I tu a la meva cuinera deixa-la tranquil·leta i no me la mereixes.
Ah, Manel, però demà vos prepararé unes mandonguilletes. Això, i jo porto 6 mesos esperant-les. Què és això que has traït, Miquel? Hierbas. Hierbas medicinales. Yo mismo he ido a recogerlas a la sierra hoy de buena mañana. Toma. Pues te doy las gracias de parte de mi hermana. Eso. ¿Cómo está tu hermana? Sigue acostada. Ella quiere levantarse, pero yo creo que está muy floja. Y mejor que en la cama en ningún sitio. Vale, pues entonces no quiero molestarla. Acuérdate, es una tacita antes de cada comida. Uh-huh. Y bien calentita. ¿Eh? Ah, otra cosa. Estas cartas son para mi hermano. Las iba a traer Tonet, pero me he encontrado con él por el camino y digo, trae, ya las llevaré yo. Y el paquete para Víctor. No sé, parece un libro, ¿verdad? Pues muchas gracias, Miquel. Ya se lo doy yo a todos. De nada, va. Oye, Teresa, lo de María va bien, ¿no? Pues claro que sí. ¿Por qué dices eso? Es por lo que se oye comentar por ahí. Ni caso. De lo que no te digamos ni tu hermano ni yo, ni caso. Vale. Vale, eso es lo que quería oír. Ya me voy más tranquilo. Gracias. Sento. ¿Qué? Res. Sento. ¿Qué? ¿Qué? No res. No res, no, Tonet. És la novena vegada que estem. Sento que res, sento que res. Home, ja està bé, eh? Ja està bé. És que vull dir-te una cosa. No sé per què m'ho imaginava. És que no sé si te la vull dir. Pues aclariste, Tonet. O me la dius o no me la dius. Però ja està bé, sento, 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 que en castellà és el nom. Tu creus que els peons caminers guanyen molts duros? Sí, clar. Milionaris es faran. Però això fan cua per a ser peons caminers i estar ahí de sol a sol, deixant-se la pell. Això volia saber. Sí. Bueno, volia dir-te, crec que l'obrer de la carretera vol festejar amb en Par. I per què me contes a mi? Estàs gelós o què? Jo? A mi ara m'agrada una altra xicona. Una altra xicona? Però si vas darrere en Par des de que combregares. Escolta, que és per tu, eh? No per mi. Que jo volia que ho saberes, per si volies fer alguna cosa. Alguna cosa jo? Prendrem-ho a broma. A més, ella és gran. Que fas el que vulga. A mi, plin. Si a tu plin, a mi plom. Jo ja tinc la consciència tranquil·la. Ja he complit amb la meva obligació. Deja eso ahora mismo. ¿A ti nadie te ha dicho que está muy feo husmear en la correspondencia de los demás? Sí, solo la apartaba para poder limpiar. ¿Limpiar? Tú si no tienes a alguien encima, ni limpias, ni friegas, ni cocinas, ni nada. Mucha entrada y salida tienes tú en esta casa. Pero mujer, si lo... ¿Mujer? Señora, y a mí no me repliques. ¿Es que me vas a negar lo que estoy viendo con mis propios ojos? No, no, claro que no. Mira, un dedo de polvo. ¿A ti quién te ha enseñado a limpiar? ¿Y la plata? La plata se limpia con agua ras y con algodón. Se frota y se aclara. Y se frota siempre en la misma dirección. Pues yo siempre lo he hecho así. Pues no está bien hecho. Anda, vete a por el agua ras y a por el algodón. Quina cara. Sí que porta avui esta la castanya torta, sí. Hola, Teresa. ¿Algún problema con la chica? Es que hay algunas cosas en la casa que están manga por hombro y le he tenido que decir unas cositas. Me parece muy bien. Tu hermano trajo unas cartas para ti. Parece que María está algo mejor, ¿no? Me acaba de decir que quiere levantarse de la cama. Bueno, estoy en mi despacho, Teresa. Esperaba yo, pero así a estas horas. A cambiarme. Ya veus com embrutat carregant caixes. Ja ho menen a per la cooperativa, no? No. Ni abocar el cap. Però adéu amb el xiquet. I pel camp, què? Malament. O els ulls s'esgarren pronte o estem perduts. Ja veu. La terra esquarterada, la collita morta... Un desastre, xe. Un desastre. Bo,
Me'n vaig, que si no perdré l'autobús. M'ha enviat don Miquel a Alacant, que vol que li faça un altre favor. Estome, s'ofega en un got d'aigua. Em sembla molt bé que l'ajudes, fill, però no deixes tampoc a vostè de tu, eh? Hala, tornaré a poqueta nit, si no passa res. Adéu, adéu. Adéu. Bon viatge, fill. Ai, ese don Miquel. A veure si es comença pront a pagar-li pels favors que el xicó no necessita. Para. Para, Jaume. Es pot saber d'on vens? Ve per ahir. Vols dir-me alguna coseta? I tant. Vull dir-te que s'ha acabat això d'anar per ahir. Que avui mateix t'he de veure on toca. I on toca? Em demanes que vaig a la cooperativa? No. Te ho estic manant. Has de pesar unes caixes. No hauràs quedat amb el zurdo? No. Ni avui ni demà. Però després demà tenim partida. Que es busquen el terrest per aquesta partida. I què vols que passa? No n'hi ha feina als bancals. Millor jugar a la pilota que perdre el temps a la misèria. Fill, misèria o no, la poca feina que hi ha l'has de fer. Això ja ho veurem. Ja tu, què hem de veure així? Què, ja jo? Vas polsar-me una altra vegada? Sí, si t'ho mereixes. Va, vinga, va. Pitjor serà que ho faci jo, Jaume. Jo no aniré per les vores. Vinga. Bon dia, don Joaquín. Bon dia, bon dia. Què vols fer-li? Jo tinc males notícies. Hem estat fent comptes i la renda ha baixat molt. Ja, ja ho sé. Maleïda sequera de Déu. Ja ho puc dir. I amb la d'aigua que hi ha davall la pedrera, segons el saurí aquell. A mi m'ho has de dir. Mira, acabo de rebre el pressupost que vas demanar el seu dia per a fer les perforacions. I pensar que tota aquesta aigua podria ser meua. Digue-me. Ah, dis-me, Blanca. El metge, dius? Sí, sí, clar. Clar que vull parlar amb ell. Passa-me'l. Ara, Ferri, molt de compte. Tot això com el primer dia. Què vol dir? Que això només ho sabem tu i jo. Home, don Joaquín, no patisca. No, patiries tu si algun detall d'estos isquera d'este despatx. Sí, sí, don Julián. Sí. Los anàlisis. ¿Cuándo cree que pueden estar? Ah, muy bien. Mañana. Sí, en cuanto estén. Sí, sí, claro. Ah, ho sento. Ja està tot. Molt bé. Hala, ja pots anar-te'n. Anar-se'n? Ja veurem quan se'n va estar. Hola, bonica. Què és? Estàs lliure? Home, lliure... D'ací una hora estaré en casa de doña María. Però per a fer-te un vermudet amb mi sí que tindràs temps, no? Vinga, però ràpid. A veure, un vermut per a la senyora. Si tens les mans totes arrapades. La feina, reina, de tant de repelar l'herba dels marxens. En canvi, tu tens unes mans molt més fines que les de la teua ama, segur. Collons, el peu caminer. A l'empat. Torna a la cuina de seguida. Això què collons? Però si jo ja havia acabat. Això, havies, però com ves que no tens pressa, tira cap a dins a pelar faves, que demà has de fer les bullides. Deixa que m'acabe el vermut. El vermut? Sento! Ni sento, ni punyetes fresques. A la pencat. Saps què te dic? Que ni punyetes fresques, ni faves tendres. Vaig a casa de doña María. El vermut no te'l pague que te l'has begut tu. Ni falta que fa. Escolta, mestre, ja sou prou en la colla per a fer la carretera? De sobre i tot. Per què? No, per res. Però si falta gent, m'agradaria tirar una maneta. Això de fer carreteres m'ha agradat. Tu no et preocupes, home, que si anem fotos ja t'avisaré. Vinga, adéu. Adéu. Redeu, Tonet. Ara vos fareu amics i tot. Au, va, posa'm un vermut. I no te'l begues. Jamás lo hubiera imaginado, Rosalina. Siempre creí que tú y yo estábamos hechos el uno para el otro. Mi vida no tendrá sentido si no la comparto contigo. Ya lo sé, Darío. Pero a veces se impone el destino. Desde luego, Teresa, no sé cómo te pueden gustar esos dramas. Calla, está acabando. Venga, mamá. Las hierbas del tío y tu medicina. Pero, hija, eso estáis viendo.
Teresa, ¿puedes apagar la radio? Que estoy harta de tantos lloros. No, te las tienes que tomar caliente, si no, no te hacen efecto. Estoy harta de tantos potingues, hija. Tu hija tiene razón. Te las tienes que tomar y calentitas. No te he dicho mil veces que no me gustan las cosas tan calientes. Asun no tiene la culpa. He sido yo quien le ha dicho que las traje sirviendo. Y si hay alguna reprimenda, para mí. No te metas con la niña, que bastante tiene. No te das cuenta de que ella solo quiere cuidarte. Anda, hija, déjame la taza. Blanca, ¿qué t'interessa tant? Calla, calla, que això és millor que la ràdio. S'assabenta una de tot el que passa al poble. Sembla que això de doña Maria no està gens clar. I a tot pares per escoltar les converses dels altres? Ell i què? Si total ningú no s'ha d'assabentar. Això de la centraleta ha sigut tot un encert. El poble no és el mateix des que l'instal·laren. Sí que és de veres, sí. I més ara, que sé com funciona. Això és molt divertit. Conxeta, on tens el cap? Ui, en la faena, on l'he de tindre? No estaries pensant una altra volta en Jaume? Que no estic pensant en Jaume? Però si estiguera pensant què? Que aquest xicó va patir un desenganx fa poc i... Però el seu cap encara ronda l'altre. Qui? Una, que més dona. Però encara la recorda, segur. Vols dir? Mira-te en un altre o mira-te'l d'una altra manera, eh? Conxeta, fes-me cas. Ui, dona, dic jo que no li durarà aquest desenganx tota la vida. Ui. Vaig a atendre. I tu i jo ja parlarem d'això, eh? Alqueria Blanca, diga'm. No se lo ha tomado, pero casi. Todo un logro. Sí. Todo un logro. Asun, tienes que tener paciencia con tu madre. Sí, la tengo, tía, la tengo. Además, con esta enfermedad parece que se le esté agriando el carácter. Y además ve cosas raras. ¿Cosas raras? Sí. Con Empar, por ejemplo. No para de quejarse. Pero eso no es nuevo. ¿Y contigo? Te trata como si fueras una niña. Mira cómo se ha puesto por lo de las clases. Y para nada. Porque al final haré lo que yo quiera. Muy bien. Eso es lo que tienes que hacer. Siempre y cuando a tu marido le parezca bien. A mi marido le parece estupendo. Por cierto, ¿dónde está? Hace rato que no le veo. Debe de estar al caer. Ha ido a visitar a su madre. Qué buen hijo es. Y si es buen hijo, también será buen marido. Porque tú no tienes queja, ¿verdad? Ninguna. Me alegro mucho. Asun, mientras tu madre esté enferma, mejor no le lleves la contraria. Y si necesitas cualquier cosa, me lo pides a mí. Cualquier cosa que necesites, se lo dices a la tía. Gracias. I ma tia Maria i mon tio Vicent es van conèixer precisament en una festa dels enfarinats. Ai, carai. I no s'havien vist abans? No, mai. Ell volia enfarinar una altra xica, però com té mala punteria, es va confondre i li va donar a ma tia. O sigui, que va ser un amor a primera vista. Sí. Tu creus en l'amor a primera vista? La veritat és que no ho sé. Jo sí que crec. I això és el que m'ha passat a mi amb tu. Que des que et vaig veure no he pogut llevar-te del cap. Però, home, Manel... Què? Com t'ho dic? Si és que, a més de tot el que portes dins, que això es veu en sentir-te parlar, estàs per agafar pa i sucar? Ai, no em digues aixes coses. Sí, és que és veritat. I si no ho dic, rebente, que no vull callar, parint. Que si un sent una cosa, va per ella. I si són dos i estan d'acord, millor encara. Ja, però és que jo... no ho sé. Que no t'agrada? No, no, no és això. És que així tan ràpid, hauria de pensar-ho. Molt bé, Perla. Si tu has de pensar, t'ho penses. Jo sé esperar. I a voltes es millorarà a poc a poc. Sí. Tens alguna cosa a fer esta nit? No. Per què? Perquè m'agradaria veure't. Que jo a la foscoreta sé dir coses ben boniques. I a veure si d'ací a la nit ja t'ho has pensat, reina d'Espanya. Buenas tardes, Teresa. Hola, Víctor. ¿Ya has llegado? Sí, ahora mismo llego. ¿No sabe dónde está mi mujer? Pues ha salido un momento, pero me ha dicho que volvía enseguida. ¿Te apetece un refresco, un café? No, no, gracias, Teresa. ¿No sabe por dónde para el periódico?
Ah, mire, está aquí. Gracias. ¿Cómo está tu madre? Bien, supongo. ¿Supones? ¿Creía que habías estado toda la tarde con ella? Ah, sí, sí, claro, claro. Hemos estado tomando chocolate. La vuelve loca el chocolate. Bueno, y hemos estado hablando, ya sabe, de lo de siempre. Hemos vuelto a ver otra vez todas las fotografías de la familia. ¿Sabes si ha llegado el correo? Es que estoy esperando unos libros para Asun. Sí, ha llegado un paquete a tu nombre. Está en el despacho de Joaquín. Ah, gracias. Voy a verlos. Presupuesto para la prospección de aguas subterráneas en la partida de la Pedrera. Blanca? Ja vaig. Hola, bon dia. Què volies? Un paquete de azúcar. Vale. ¿No está Blanca? No, ha salido un recado. Oye, qué pañuelo más bonito, ¿eh? ¿Te gusta? Uy, es precioso. Además, te queda muy bien. Yo he visto alguno en las revistas. Brigitte Bardot llevaba uno muy parecido. Pues muchas gracias. Si yo tuviera uno de esos, uf, me lo pondría para ir al Enfarinats, esos de Valderreu. Me han dicho que es una fiesta muy divertida. Uy, pues vente, ¿eh? Mira, yo si quieres... No, no, no puedo. Pero muchas gracias. ¿No tienes a nadie que te acompañe? Bueno, hay un chico que... Pero bueno, ya veremos. Tú debes de ser la prima de Blanca, ¿no? Sí, y tú debes de ser Asun. Por cierto, me han contado lo de tu madre. ¿Cómo está? Parece que mejor. Estamos esperando los resultados de los análisis. A ver si todo va bien. Bueno. Pues encantada, Asun. Igualmente. Ah, y saluda a Blanca de mi parte. Hace días que no la veo. Claro. De tu parte. Toma. Bueno, me voy. A ver si nos vemos algún día. Eso, y a ver si me cuentas cosas del pueblo, que aún estoy empezando a conocerlo todo. Te lo regalo. ¿Para mí? No, no, mujer, no. Eres muy guapa. Seguro que también te sienta bien. Y así lo podrás lucir en el Enfarinats con ese chico. Pues muchas gracias. A mí això de peu caminer no em desagrada. I més ara, que el camp no dona per a menjar. Mira com estem. No, ja sé com està el camp. Però tu deixes enlluernar massa pronte. Eres un collonera, Tonet. De collonera, res. Tu et guanyes els cacaus al bar, però els altres els haurem de buscar la vida, no? La vida és una tòmbola, tom, tom, tòmbola, de luz i de color. Les faves, sento. Mira-la, més contenta que una cama roja. Es pot saber què et passa? A mi? A mi res? Que si no sento una cosa, a per ella. I si són dos i estan d'acord, millor encara. Tot estona, Xirivia. Xirivia. ¿Tú crees en amor a primera vista? No anem bé, sento, no anem bé. Què dius? Que tu o jo, els dos, haurien de ser més galants amb ella. I el que més puga, per a ell. Míralo, el Casanova. Mira que bé li va al de la carretera, amb carinyets i floretes. Vos dir? Si hagueres vist el que li deia en part en la taula... En quina taula? Quan? Què li deia? Uf, no sé què de les mans. Jo he pres exemple del peoixe. Fixa't tu. Empar! Què? Vine un momentet, bonica. Per a què? Tu vine un momentet. Què vols ara? Mira quin mans més boniques tens, Empar. Eh? I quins cinc ditets. I cada vol el seu lloc. I què vols? Que en tinga sis? Ai, sento. Me'n vaig, que és l'hora, i m'esperen. Adéu. Adéu. Ja veus tu, esperant-la està. Eix és el de la carretera,
que a més de guanyar un grapà de duros, porta les xicones de cap. Això. Tu furga, furga. Com que furga? Que a mi no em cou. Ah, sento. Què? Millor li diem una altra cosa i deixem les manetes en pau. Ah, perdona, no sabía que estabas. Tranquilo, pasa. Además, eres mi marido. Te vas a acostar, ¿no? No, sí, claro. Ah, oye, que ya han traído los libros que te encargué. ¿Sabes? Cuando he recogido el paquete en el despacho de tu padre, he visto unos papeles. Y me ha sorprendido mucho lo que he leído. Cuéntame. En esos documentos decía que la Pedrera... Esa es la tierra de los Pedreguer, ¿no? Sí. ¿Qué pasa con la Pedrera? Que tiene agua. ¿Agua? Eso parece. Hazme un favor, Víctor. No le digas a mi padre que has visto esos papeles. No, no pensaba decírselo, pero ¿por qué? Ya te conté lo que pasó con esas tierras. Y a él no le gustaría que nadie supiera nada de esto. No, tranquila, Sun, ¿eh? Ni palabra. Buenas noches. Buenas noches. Ah, que mañana madrugaré. Es que quiero irme temprano a ver a mi madre. ¿Otra vez? Sí, bueno, ya sabes cómo está. Y, bueno, seguramente tendré que quedarme algunos días. Si quieres, te acompaño. Cuando tengas tiempo, nos damos un paseo por Valencia. Nah, no, no es necesario. Además, te aburrirías. Ya sabes, mi madre con sus historias y las fotografías. Además, estando tu madre como está, es mejor que estés junto a ella. Pero muchas gracias, ¿eh? Eres adorable, Aso. Li arrima l'instrument i li dic, bufa, bufa, i veuràs com sona. Bon dia a tots. Bon dia. Bon dia, Tanet. Què, pegant-te una volta? Ja veus, com que no hi ha res que fer al poble, m'he dit. Vaig a veure els caminers. Llavors, i mirant, mirant, vaig i m'ensenyi. Molt bé que fas. Ale, mira, mira tot el que vulguis. Escolta, Manel, com et feres peor caminer? Jo, pel mon pare, que ja ho era, i el meu iaio. I a mi sempre m'ha agradat. És un ofici molt agraït, no? Sí, molt agraït. Cal apuntar-se en algun lloc per a ser peor caminer? Yes. Mira, si vols ser peor caminer, el millor és que practiques. I de pas ens tires una manita. A veure si així almenys està calladet. Ah, collons! Quin escudet més xulo! Així, Pasqual? I digues, quan obriu el nou restaurant? I què tal es menja allí? Conxeta, vine. Diu Pasqual que allà la floricol està agra. Sí, que agra! Sí, sí, clar que he parlat amb Xavi. Ah, bé, prou content. Diu que a l'hora del pati fessin jugar al baló i tot. Vinga, va, que et costarà un ull de la cara. Un beset, carinyo. Adéu. Ai. No em faig l'anime a estar sense ells. Espera bé, dona. Ui, no voldràs que siga per a mal. Ui. Bon dia, les dos. Ui, que muda que vas. Que avui no treballes al bar o què? Sí, però m'escaparé un momentet. És que he quedat amb Manel, el de la carretera. Ah. Vaig a contar-vos un secret. Jo crec que vol festejar amb mi. Ah, quin secret. Es van veure ahir i em va soltar que ha de dir-me una cosa molt important. Però que vol anar com cal, a poc. Molt bé. Jo crec que va de veres. Quina sort, en bar. Què passa, alguna cosa? Xica, és que... Mira, a mi no m'agrada que es faci el gracioset cada vegada que ve a pel pa. I que no m'agrada com mira. A veure si vol el que vol. Carai, Blanca, a tu, a desbaratar festes, no hi ha qui et guanyi, eh? Xica, que ho dic pel seu bé. Pel seu bé? Xica, calla't i dona-li l'enhorabona. Això, que he quedat amb ell i jo crec que es declara avui mateix. Ui, sí. I sento? Però tu no portes un grapa d'anys que no mires uns altres pantalons? Sento res. Una es cansa, Blanca. I com diu la dita, qui se fa a Sevilla perdió su silla. Tu
voràs. Però ves en compte, en part, per l'amor de Déu. Bé, ja vos contaré. Dóna'm dos barres. Au. Vamos, María. Un esfuerzo, mujer. Que es hora de desayunar. ¿Pero por qué no me sirve en par? Pues porque me apetecía traértelo yo y porque quiero decirte una cosa. ¿Qué cosa? Perdonad que os moleste, pero tengo que colocarle esto a María. Sí, Teresa, pero espera un momento. He de deciros algo. Bueno, dilo ya. Acabo de hablar con don Julián. ¿El médico de Valencia? Sí, los análisis que ya los tienen. Y no ha aparecido nada importante. Esa es una noticia estupenda. Sí, pero es conveniente no echar las campanas al vuelo. Se han descartado muchas enfermedades graves, pero hay que averiguar por qué está tan débil. Bueno, algo es algo. Sí, lo que pasa es que mientras no se sepa ciencia cierta lo que tiene, es mejor ser prudentes. Así que, María, a hacer caso a tu hermana y a guardar cama. ¿Está claro? Manel, tu creus que tinc futura maçó de les carreteres? I tant, Tonet. Tens traça, molta traça. No fotes. És que és molt bonic això de ser peó. Mira, tu si vols jo et puc recomanar per a que estigues de seguit en la quadrilla. Sí. Saps què? Què? Que d'ací poc deixaré de ser peó. Em faran capatàs dels que manen amb dos collons. Normal. Si és que us fas molt bé per a ser peó només. Molt millor que els altres. I a més, saps manar. Què mires? Eix escudet tan xulo. Collons, sí que t'ha agradat l'escudet. Pren, home. Per a tu. Per a mi? Sí. Moltes gràcies. I ara vinga, a fer un descanset, que és hora d'omplir la panxa. Jo no m'he portat l'entrepà. És que he d'anar a la cooperativa. Menja't el meu, és de xoriço. I tu? Jo avui no esmorzo, que he de fer unes cosetes al poble. Em vaig a esmorzar. Moltes gràcies, Manel. I ja es veurem esta vesprada. O demà. Coladora, buenos días. Paso. ¿A quién buscas? Busco a su marido. He de decirle algo urgente. Pues no está. Necesito hablar con él. ¿Tardará mucho? No. Supongo que estará al caer. ¿Pero qué quieres decirle con tanta prisa? Algo muy importante, Dora. ¿Quién te envía? Nadie. ¿Quién va a enviarme? ¿Quieres un café? No, gracias. Bueno, creo que debería irme. Espera, Asun. Adeu. Empar. Es pot saber on vas? Que he quedat. Com que has quedat? Empar, treballes així. No pots entrar ni sortir quan vulguis. Au, va, passa. Et passa a tu. Hola, preciosa. Hola, Manel. Et vaig dir que vindria a l'hora d'esmorzar. I així estic, com un clau. Sí, sí. Estic en dejú per eixe passeig que et vaig prometre. Pobret. Si passa fam i tot. Però haurem d'afanyar-nos, que avui tinc poc de temps. Anem cap a l'ermita. Vinga, va. Anem. Torne ara. ¿Cómo está tu madre? Parece que mejor, gracias. Me alegro. ¿Y Jaume? ¿Cómo está? Bien, bien, a su marcha. Creo que está ahí Rafael. Hola. ¿Qué haces tú aquí? Espera, Rafael, que la chicona tiene algo muy importante que dirte. ¿Envía a tu padre? No. Bien. Pues dime lo que me tengas que decir, pero no entiendo esta visita. Bueno, yo me voy a la meva marcha. No, no, espera, espera. Vull que escoltes el que diga. Que estoy casi segura que la pedrera tiene agua. ¿Pero qué dices? Si la pavore un saborí este estío. Espera, espera. ¿Cómo sabes tú eso? Lo sé, Rafael. No le puedo decir más. ¿Y por qué me lo cuentas tú? Claro. Ara començo a comprendre moltes coses. Què compres, Rafael? L'interès de Joaquim per la pedrera. Que estiguera disposat a pagar tot el que volia pagar. Yo solo quería que lo supieran.
Asun. Gracias. Una cosa. Les tengo que pedir un favor. No le digan a nadie que se lo he contado. Mi padre no me lo perdonaría. Tienen mi palabra. Que se mejore tu madre. Gracias. Si fuera de veres això... Malparit. Per això vas jugar d'aquesta manera. I aquesta xiqueta ha tingut el valor de vindre així. No sé, encara em farà llàstima. Però diu que sa mare... Ai, si fuera de veres això de l'aigua... Vinga, poquet a poquet, eh? Ara només sabem el que ens ha dit d'aquesta xiqueta. Vinga, aneu a contar-li al teu pare. Vinga, fa-la de pressa. Vinga, anem. Dic jo que serà ben difícil fer una carretera ben feta, perquè jo he vist les carreteres i pense... Però què fas, Manel? Com que què faig? Tirar-me al bo, que ja està bé de romansos. Però, home... En part sóc un home, i els homes han de ser homes quan toca. I jo vaig a demostrar-t'ho. Te sento. Comprenc que li tingues un poc de tírria, però és un bon xicot i molt agraït, i es preocupa molt per la gent. Mireu, mireu quin escudet m'ha regalat. Ja, sí que és bonic, sí. Clava-te'l pel cul. Ja, sento. Collons. M'has fallat, Tonet. Jo pensava que érem amics. I som amics? T'has venut per un escudet d'eixos. Jo? Que m'he venut, eh? Home, hi ha un que vol furtar-nos a la cuinera i tu, en lloc de parar-li els peus, et menges el seu esmorzar i damunt et fas amic d'ell. Jo pensava que t'importava en part. Escolta, que a mi en part em preocupa tant com a tu. Però he de buscar-me la vida. Serà possible? Mira, ahí et quedes i vés a fer la mà. Ho sento. Quina espolsada li has pegat a Tonet, eh? Home, Tonet és com és. Ja sé que és un terròs, però és tot cor. Sí, don Miquel, té raó. Jo és que estic en empuja per les parets per culpa d'eixe malparit. Li has dit malparit a Tonet? No, a Tonet no. A l'imbècil i sé que està fent la carretera. Ah, el que es vol fer un nòvio d'en Par. Collons, que està anunciant-ho per tot el poble. Home, és un poble xicotet i així totes les coses es saben. A més, a tu què? Sempre has dit que en Par ni fu ni fa. A mi no. Però és que... És la meva cuinera. I ja m'hauré de preocupar jo pels meus empleats. És la teua cuinera, clar. Cobra't. Reina, vull dir-te una cosa. Què? Però què fas? Què faig? El que toca ja és hora, no? Et vaig dir que aniria a poc, però dona, tampoc pas de processó. Vine cap ací. Però tu què t'has cregut? Em digueres, és a dir, jo et vas dir que... Sí, que t'ho volies pensar. Sí, que m'ho volia pensar. Encara t'ho vols pensar més? Mira que t'eixirà fum del cap de tant de pensar. No, ja no tinc res a pensar. Poca vergonya. No, si Blanca tenia raó. Poca vergonya. Blanca. Conxeta! Ai, Tonet, perdona. És que Blanca ha eixit un moment i jo he anat a donar-li una comanda a la tia Margosa. A veure, què volies? No res. No res? Ui, no sé jo. No vols un rotllo de vi? No. I una mesura de pipes, què? No vols res? Ui. Això és que estàs fotut. Vinga, solta-ho, Tonet. És que m'he barallat amb Cento. Chico, no facis cas, que això no serà res. No ho sé, és que li molesta que t'ha fet amistat amb el peó de la carretera. I oi, què més li dona? Ei, que com em pari el peó... Bo, tu ja m'entens. Que Cento està gelós perquè el peó festeja amb en Par. Gelós? No, a quin sant. Vinga. Que pots confiar en mi? Dona, un poc gelós sí que està. Un poc només?
La veritat és que està que bufa. Ja sabia jo. Però deixa-ho córrer, Conxeta. Val. Si no vols parlar d'això... A veure... I dels enfarinats de Valderreu, què? Vols parlar? D'això sí. Vols que anem tu i jo? Ui, ja veurem. Explica'm això dels enfarinats. És que quan a un xic li agrada una xica, sí, per a demostrar-li i fer-li broma, li omple la cara de farina. Després, a la nit, l'acompanya al ball i la porta a casa. A casa? Así de repente, en par, te puso la mano en el culo. Y tan de repente, si aún me tiemblan las piernas. ¿Y tú qué hiciste? ¿Yo? Meterle un mofetón. Que una será lo que será, pero es muy decente. Claro que sí, en par. Me había hecho ilusiones, ¿sabes? No es que fuera un príncipe, pero me decía unas cosas tan bonitas. ¿Sabes lo que te digo? Que mejor que lo hayas visto pronto. Está claro que ese es un aprovechado. Ya, ya, pero parecía tan educado y tan amable. Me la ha pegado a su... Mujer, tampoco parecía un caballero. Tu marido sí que es un caballero. Desde luego no es de los que te ponen la mano en el culo. Venga, en par, que no pasa nada. ¡Home, Tonet! Pre, Manel. Ara vas i me'l tornes? Que no et feia il·lusió? És que... entre l'escudet i el que no és l'escudet, m'he barallat amb el meu millor amic. I quina culpa té l'escudet? No ho sé, però me'n vaig. Escolta, que ja no vols ser peó caminer. Au, vine i practica, que jo parlaré amb el capatàs i... Parla amb ell. I si hi ha possibilitat de treballar, m'ho dius. Perquè no vaig estar amb la corbella només perquè sí. Molt bé, home, com tu vulguis. Mira, ara que puc, vaig a dir-te una cosa a la cara. A mi? Sí, a tu. Què pretens amb en Par? Com que què pretenc amb en Par? Sí, això. Que si estàs enamorat d'ella o no. Enamorat jo d'eixa infeliç, no, home, no? Ah, no? A quin sant, home? Mira, ara que tu i jo som amics, et contaré una cosa. Au, eixes pedres, va, i ens fem un cigarret. Jo me'n vaig. Ara. Adéu, en Par, bonica. Adeu. Ei, i anima't, que eixe desvergonyit no mereix ni una llàgrima teua. No, si a mi este... La veritat és que m'interessava tant com les corregudes de bous. Ui. Jo aquí no em lleve del cap, és el Cento. Què passa amb Cento? Xica, que ara, ja veus tu, jo crec que estava gelós i tot. I m'agradava veure-la així. Està, en Par, està gelós. Que en tot això de la carretera li les has fet passar canutes. Per què dius això? Per unes coses que li he tret al Tonet. M'ha dit que el Cento se'l mengen els cels. I Tonet què sap? Home, m'ha dit que el Cento està que bufa amb el peó caminer per tu. Això m'apanya molt. Molt més del que t'imagines. Perquè sí, boba. I tu saps el que has de fer ara? No dir-li res a Cento, que continuï patint. Tu creus? Home, mira, patint i rabiant. Tu fes-me cas. Ai, és tot un cavaller. Amable, educat, carinyós. Jo no sé per què és peó. Enginyer de carreteres hauria de ser. Va, en Par, vés a la cuina a preparar les racions. Fins i tot m'ha demanat que siguem nòvios, però no m'ho ha dit. M'ha escrit un poema. En Par, les racions. No, sí, encara es casarem i tot, ja veuràs, ja. Bon dia. Bon dia. Què? Café o mistela? Què toca ara? Aigua, Cento, aigua! Que calli, home! Ja li deia jo al meu sogre que no li ho contara a ningú. Aigua? Sí que faré jo duros així. Què diu el tio Pep? Que hi ha aigua al poble! Calla, no sabia, no. Vinga, posa unes misteletes. Com que hi ha aigua, Rafael? On? Sembla que la pedrera. Però baixa la veu, que encara es prompte. No ho escampes, que et conec. Primer hem d'estar segurs. L'alcalde ja ho sap. Acabem de parlar amb ell a la porta de l'església, li ho ha xerrat a Cipriano. I bé que fet. Si cal foradar, haurà de fer-se càrrec l'Ajuntament. Nosaltres no podem. L'Ajuntament, la cooperativa o la Mare de Déu d'Agost. Xe, vol no ser irreverent. Ja li ho has dit a Cics? A poc... Està bé que ho celebrem, però no cantem victòria abans d'hora. Sí, tens raó, Prudència. Clar. Ai, però si fora de veres... Una benedició, tio Pep! Una benedició! Allà, els pianos, vol. Vinga.
Miquel? On t'havies clavat? Pegant una volteta. Collons, una volteta a estes hores. Sí que es viu bé a aquest ajuntament. Home, passejar és bo. Aclarir idees. Això és de veres. Joaquim, et vaig dir que ací a l'ajuntament vingueres només que per assumptes familiars. I això vinc, per a un assumpte familiar. Ja teníem els resultats de les proves que li han fet a Maria i no li han trobat res. Ah, m'alegre moltíssim. Veus? En una hora, dos bones notícies. I puc saber quina és l'altra? Conta'm, home, conta'm. Home, encara no hi ha res segur, però... A tu t'agradaria que es trobara aigua al poble? Aigua? Clar, ja veus com estem. Però on s'ha de trobar aigua? És un dir. Però, per exemple, a la Pedrera. Com? Ja et dic que és un dir. A la Pedrera. I com ho heu sabut? Vull dir, com sabeu que hi ha aigua a la Pedrera? És un misteri. Perquè, clar, tu d'això no sabies res, veritat. Jo? No. Què he de saber? Va, ja xerrarem, que Maria em necessita al seu costat. Hola, Conxeta. Ui, mira que apareix el llanero solitario. No està Blanca? No. Així t'ha fet una comanda. I tu què volies? Patxoquetes per al bollit? No, que avui no sopar a casa. Ah. I es pot saber on vas? Pensava passar-me per Valdereu. Això que em preguntaves de la festa dels enfarinats. I vas tu a soles o amb el teu amic? Ni una cosa ni l'altra. Vaig amb una xicona que tomba de cul. I qui és esa xicona, si es pot saber? Què et semblaria si fores tu? Jo? Mira, si vaig, que encara no ho sé, és perquè m'han dit que als enfarinats t'ho passes molt bé. Home, depèn de la companyia, no? M'ho he de pensar. Espera. Què fas, que els enfarinats se la val de reu? I a més, el xic enfarina la xica. A mi em pareix més divertit així. Ah, sí? Ja estem iguals. No, no, d'això res. La farina te l'he de tirar jo. No, no, no. Sí, sí. No, no, no. Ei, estàs perduda, eh? Espera que em posi una cosa. No nos traeixi mocador. Me l'han regalat. Per què? Res. Perquè és ideal per a torcar-se la farina. Conxeta. Deixa'm. Conxeta. No, deixa'm. Si ve Blanca... Conxeta! Vinga, sí. Ja n'hi ha prou, Ferri. Ja n'hi ha prou de romansos i d'excuses. Però el Joaquim, que no són excuses. Li jure pel més sagrat que jo no he dit ni mitja. És una rata, Ferri. I les rates no tenen cabuda al costat dels Falco. Teníem un secret, boca fluixa. La gent ja va dient per ahir que a la Pedrera hi ha aigua i jo no he obert la boca. Què vols ara? Canviar-te de bandó? No, ni jo tampoc he dit res, don Joaquim, li ho jure. Tingues dignitat, Ferri. Almenys tingues dignitat i no em prengues per imbècil. Don Joaquim, jo... Tu plegues i fora. Demà passes a per la liquidació i no vull tornar a veure-te en la vida. Està clar? I tan clar. A la merda. Adelante. Nada, Asun. Tu tía que quiere darte las buenas noches. Buenas noches, tía. Veo que vas a pasar otra noche sola. Víctor ha ido a visitar a su madre, ¿no? Asun, conmigo puedes ser sincera. No os pasará nada, ¿no? No, no pasa nada. Es solo que... ¿Qué, Asun? Nada. Una tontería. Una tontería. ¿Estás segura? Segura.
No te preocupes. Bueno, pues buenas noches otra vez. ¿Tu què? On t'has clavat tota la vesprada? Fent coses. De trellar serien. Per no vindre per ací ni a saludar els amics. Sento. Jo volia demanar-te perdó. Va, perdó. Si m'hauries de perdonar tu a mi, és que estic un poc nerviós, saps? Mira, per mi no passa res. Val. I que sàpies que ja no vull ser peor caminer. I això? Que tenies raó. Eixe Manel és un imbècil. Imbècil i més coses. Jo t'ho diria jo. Què t'ha fet? A mi no res. Però t'he de donar una notícia que et cauràs de cul. Tu no saps del que m'has aventat. Va, salta collons. ¿Te pasa algo, Joaquín? No, nada. Además, ¿quién te tendría que preguntar a ti eso? Soy yo. No digas que no, que te conozco y sé que algo rumias. Nada. Que el negocio no me da lo que me daba. Ni los empleados tampoco. Acabo de despedir a Ferri. ¿A Ferri? Bueno, ya sabes que ese hombre nunca me gustó. Pero me extraña. Tú sabrás por qué lo has hecho. Sí. Y tanto que lo sé. Pero bueno. ¿Cómo estás? Bien, bueno. Un poco más cansada. Hace un rato que me ha dado como un sopor. ¿Un sopor? ¿Aviso al médico? No, no. Ya me ha pasado otras veces. ¿Seguro, María? Entonces lo mejor es que descanses. Ya sabes que estoy aquí, a tu lado. Així que es casa la setmana que ve, el tio Bort. Això m'ha dit, que porta 7 anys festejant amb una xincona de cosentaina. Pobre, quin pardal s'emporta a casa. Pardal, però dels que piquen i volen. La vida és una tòmbola, tòmbola. Ai, ja està. Ui, quina hora és? Se m'ha fet la quina. Ai, sort que el meu Manel m'esperaria fins que s'acabara el món. Que potser s'acabe. I vosaltres? Per què esteu tan contents? No, per res. Perquè ens han convidat a una boda. Ah, sí? Sí, sí. I qui es casa? Ah, que no ho saps. Jessi dona el peor caminer, Manel, que festeja amb una xicona de Cosentana des de fa 7 anys. Que tu no ho sabies? No t'ha convidat a la boda? Pues si vols agafar-te algun dia d'estos per anar a la perruqueria i així, saps? Pots agafar-ho, sí, sí, sí. Sí que vaig agafar-me, sí. Però no un, sinó tots. Perquè em deixa la faena. Jo per així no torne. T'ho jure, sento. T'ho jure. Va. Sento, no rigues tant, que crec que s'hem passat. Que no, home. Esta no torna, sento. Que sí, home, ben pronte que tornarà. Ja veuràs tu com acaben rient-se tots. Jo crec que no l'ha fet gens de gràcia. No torna, sento. Tu creus? Va, corre, afanya't! Empar, perdona, dona. Què faré amb el bar sense tu? Vinga. Això? Què faré jo? A veure, no tenim cap prova. Jo, tio, què vol que li diga? Que hem de tindre els peus a terra? I els tenim. El primer que s'ha de fer són les proves. A veure si tot això es queda en fum de canyot. Clar. Però tu mateix has dit quan ens ho ha contat Asun que veies algunes coses clares. Ja ho sé. Bon, esta nit ho direm als xics. I demà que tenim reunió, ho contarem als de la cooperativa. A veure què podem fer. Però ves espaient dir com ho has sabut. No podem comprometre Asun. No, no, ni pensar-ho. Li vas donar la meua paraula. A veure si el que di la xiqueta és de veres. Però encara no m'explica per què ens ho ha contat. Suposant que hi haguera i que hi haguera prou, encara podrien salvar les collites. Les nostres i les dels altres, no, Gendre? Clar que sí.
que també estan passant les de Déu. Me caguen de na, Rafael. Quin se ho havia de dir fa dos dies? Ara tenim esperança. ¿Por qué no me dices lo que de verdad te pasa, Joaquín? Nada. Cosas del trabajo. Ya te lo he dicho antes. No me estarás ocultando algo de los análisis, ¿verdad? Claro que no. Y no quiero que pienses más en ellos. Si hay alguna novedad, puedes estar tranquila que serás la primera en enterarte. ¿Está claro? ¿Está claro, María? María. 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 Por Dios. ¿Qué pasa? Avisa al médico rápido, por el amor de Dios. María. María, dime algo. Despierta, María. María. María.